Parets i murs del Poble Nou s'han omplert en els darrers mesos amb les cares de veïns del barri. L'autor d'aquests murals de grans dimensions és el Fabrizio Bianchini, conegut amb el sobrenom artístic de Júpiter Fab, que és l'ànima del projecte Nou Poble Nou. La iniciativa artística que desenvolupen des de fa un any 20 professionals gira al voltant de la gentrificació del barri. Aquest concepte defineix el procés pel qual la població autòctona d'una zona es veu desplaçada per una altra de nova. Dar fuerza a lo que son las personas, representar la gran fuerza humana que tiene este barrio y de paso también sí, darle un poco es dar fuerza a esto para, por lo menos no digo parar, pero ralentizar el tema de gentrificación y dar más conciencia a lo que son instituciones y personas que quieren invertir en este barrio. La Montserrat és una de les veïnes que ha cedit el seu rostre per fer aquesta part del projecte. També ha participat en una altra de les facetes del Nou Poble Nou, que són les entrevistes que s'han fet a 30 persones del barri i que han donat com a fruit vídeos de curta durada que es poden visionar al web del projecte. El meu fill és més crític, però no, saps què passa? Que el meu fill sempre ens ha vist posats en follons, que dic jo, a la coordinadora i estem sempre, no teníem mai temps. El meu fill fa així, la meva filla li ha agradat, ha vingut aquí, s'ha fet fotos, però no, no, al final li agrada, perquè és una cosa que a mi em ve de gust i jo la vull fer de gust i estic contenta. Nou Poble Nou és una iniciativa multidisciplinària que també inclou l'elaboració d'un documental que encara s'està gestant i una exposició que ja es pot visitar al Centre Cívic Can Felipa.